La pretemporada i el futur, aquest curs esportiu dels dos equips d'hoquei patins de la comarca que enguany competiran a Catalana, Club Patí Vilanova B i Ribes, centren avui la nostra atenció. Dos equips que s'han vist les cares en aquesta preparatòria. Hola, Xavi. Hola, Mica. Com estàs? Diferent, però en aquesta categoria uns ho fan des de primera, com és el cas del Vilanova B i el Ribes, que enguany està a tercera, tot i que el somni, òbviament, és el de l'ascens altre cop a segona. El somni o una mica el deute moral, com dirà després, i escoltarem el seu tècnic, el Quim Vázquez. En tot cas, durant aquests dies s'estan enfrontant entre ells. El Ribes està fent una pretemporada on, sobretot, està jugant partits. Deia el propi Vázquez que l'any passat va ser molta tàctica, molt aprendre exactament quin tipus de joc volen, i aquest any partits i partits. Compte una cosa. En els últims 5 dies, entre el dimarts que van jugar un partit i els propers dies fins dissabte, que són 5 dies, jugaran 4 amistosos. Un dels que van jugar el cap de setmana va ser precisament el que va ser aquesta pista exterior del pavelló de les casernes de Vilanova. No hi havia torneig pacífic, però sí es van jugar un munt d'amistosos, i un del que es va jugar per partida doble va ser aquest Patí Vilanova B de primera catalana davant de Ribes Club Patí, equip de tercera, recordem, després d'acabar baixant l'any passat de segona. Es dona la circumstància que el Ribes tenia dos sèniors, una segona i una tercera, i aquest any amb el descens han aglutinat tots dos equips en només un i tenen entre cella i cella, repeteixo, l'ascens, tornar a segona catalana. Per part del Vilanova, doncs el més clàssic, ha tingut un parell de baixes importants, en aquest cas Raül Espinosa, que ha marxat pel Calafell, i Pau Prat, que ha fitxat pel Club Patí Subursitges, però també és cert que l'objectiu és formar joves pel primer equip, i això fa que en tots aquests partits amistosos anem veient nanos molt joves, júniors, que van debutant i que van tenint minuts. Per exemple, Jos Altonen, un nano finlandès, però que és internacional en categories inferiors amb Anglaterra, que ha fitxat pel Club Patí Vilanova. Aquí tenim Lucas Sorio, el coordinador i tècnic d'aquest Club Patí Vilanova B, i d'altres jugadors de la casa que van debutar, com Leo Romero, com Axel Ruiz o com Martí Arias. El partit es va avançar al Ribes. Hem vist el gol d'un dels grans noms propis que ha de tenir aquesta temporada pel conjunt ribetà, com és Rubén Gómez. L'únic fitxatge, entre cometes, que ha fet el Ribes aquesta temporada és un killer, és un home gol. El Ribes l'any passat va jugar molt bones estones d'hoquei, però sovint li va faltar punteria, li va faltar materialitzar-les, i l'arribada procedent de Cubelles de Rubén Gómez ha de portar-li aquest plus de gol al conjunt ribetà en aquest gran repte que té de tornar a segona catalana. I en el Club Patí Vilanova, que dèiem, va començar per darrere del marcador, després va empatar el partit Sergi Ramírez. David Serna, que ve del Calafell, és un dels que ha fet el camí invers, alguna marxa cap a Calafell, i també des d'allà n'ha incorporat el Club Patí Vilanova, va fer el 2-1. Pau González, el 3-1. Després veuríem una altra vegada com tornaria a marcar Rubén Gómez, el 3-2, i el marcador definitiu acabaria sent el 4-2 amb un gol de Robles. Anirem veient tots aquests gols en aquestes imatges. Però és que val la pena dir que aquest només va ser el primer dels dos partits que van jugar aquests mateixos dos equips aquell dissabte, perquè en principi hi havia previst una mena de triangular, però finalment només van jugar Patí Vilanova i Ribes, i després al cap d'unes hores van tornar a repetir el partit. I compte, perquè aquí les coses van anar a l'inversa. Si en aquest primer maig el Vilanova B va ser superior i va guanyar per 4-2, aquell mateix dia, més tard, acabaria guanyant el Ribes per 2-4, idèntic marcador. No era cap eliminatòria, però en aquest cas haguessin igualat. I té mèrit, repeteixo, perquè el Patí Vilanova, que és cert que va barrejar jugadors de l'equip B de primera i de l'equip C de segona catalana, evidentment ara mateix està dues categories per sobre dels ribetans. Dèiem que tots dos estan preparant l'estrena de temporada. En el cas del Patí Vilanova B, la primera catalana arrenca el cap de setmana del 20 i 21 de setembre. Ho faran visitant Capellades, la primera catalana. El Ribes s'haurà d'esperar uns dies, serà el següent cap de setmana, quan debutaran a la Seu d'Urgell. I aquesta és una altra de les malifetes que li ha fet la federació, entre cometes, perquè malgrat ser tercera catalana, tindran desplaçaments a Andorra, al Canyif, a la Seu d'Urgell. És cert que en té altres de propers, però és segurament inversament proporcional la categoria per sota que és, i en canvi la de quilòmetres que hauran de fer un conjunt ribetà, que dèiem està multiplicant els partits de pretemporada, perquè a més, aquesta setmana va jugar també contra el Calafell, la primera catalana, va perdre per 6-7. Avui es tornen a enfrontar Vilanova i Ribes, i demà i demà passat més partits, plena pretemporada del nostre hoquei comarcal.
A veure, l'objectiu principal nostre és la formació. A l'hora d'equip B del club ens interessa molt que nens que anaven a joc, com en aquest cas avui ha debutat un nano juvenil, doncs que la canalla de ball pugin, es formin amb l'equip, el segon equip, perquè donin ja el salt al primer equip i no sigui un salt brusc de jugar amb base a sènior, que això és molt diferent. Ja, el primer objectiu a llarg termini, evidentment, ha de ser l'ascens de categoria. Penso que qualsevol equip que la perd sempre ha de mirar de recuperar-la. Ens sentim moralment obligats i penso que esportivament també. Intentar que la plantilla s'acabi no d'uni a nivell emocional sinó esportivament, no? A nivell de joc, a nivell del que demano a la pista. Aquest és a curt termini, quan tinguem això suposo que ja podrem anar parlant més tranquil·lament de l'altre, tot i que no ens hem d'amagar, és l'ascens de categoria, evidentment.